Avui comencem amb càmeres de vídeo i a les fosques. El terror torna a casa amb Paranormal Activity 4. Aquesta vegada, l'arribada d'una dona i d'un misteriós nin al veïnat sembla que serà el desencadenant de tota una trama de successos estranys. L'any 2072, els assassinats estan totalment prohibits. Per aquesta raó, existeixen els loopers, un grup d'assassins a sou que s'encarreguen de matar les víctimes enviant-les al passat. Els problemes sorgeixen quan Joe, un d'ells, rep una delicada missió. Ens anem a la illa de Bastoy per conèixer aquests joves. En aquest correccional són explotats en lloc de rebre una bona educació. Tot canvia quan arriba Erling, un jove assassí que només té un objectiu en ment: fugir el més aviat possible. Yo con mi pelo podría levantar una puta... I si voleu passar una bona estona, arriba aquesta paròdia política. Les eleccions estan molt a la vora i aquests dos candidats estan disposats a fer qualsevol cosa per guanyar. Els perills de l'ètica política en campanya es mostren en format de rialles. Acaba de hostiar a un bebé.